bona nit, bona notte. Benvinguts una altra nit a la falla Cuba, literatura Azorín i pintor Sismer. Voleu donar-vos les gràcies per vindre una altra nit ací a gaudir d'aquest espectacle tan únic i meravellós. No volem retrasar-nos més, així que, Mariano, enciende el Palacio de la Luz. La parte de atrás, ¿no? Ah, sí, es allá. ¿Nos movemos para allá? Vámonos para allá. Estupendo.
No us aneu, que encara queda més. Volem invitar-vos a que us quedeu per a ballar amb nosaltres.